Bona nit, benvinguts. 8 de març, Dia Mundial de la Dona, i aprofitarem per parlar amb en Marc, un amic de fa anys. I tant, Jordi. Bueno, tu eres una criatura, jo ja era gran. Tu ets de Sant Miquel de Campmajor. Bueno, encara sóc una criatura, eh? Sí, home, no em passa evolucionat gaire. Sí, han caigut els cabells. Sí, això sí. T'ha quedat l'esperit. Va, és que feien nosa, de fet, eh? Entra més vitamines. Si no tens cabells, entra més vitamines. Sí, la barba, bueno. Això és que ens preparem per anar a fer demanalles. Tu ets el president de l'ADF. Sí. Que és Agrupació de Defensa Forestal, això era. Això us ho veu muntar els avorrits, els propietaris de boscos, dels incendis, o us ho veu muntar per una mica per protegir tota la massa forestal del país? I... Bueno, això no ve que ens ho hàgim inventat nosaltres. Això ja, per exemple, els nostres estatuts ja tenen 30 anys. Fa 30 anys el que es va fer, nosaltres depenem de la Generalitat, nosaltres depenem de Medi Ambient, de l'Apartament de Medi Ambient. Sí, i de Medi Ambient, que són, diguéssim, els forestals. I això es va fer perquè s'entenia que poder 30 anys enrere, el pagès, com que treballava in situ, era el més coneixedor del terreny. Quan hi havia pagesos. I era el més ràpid. Clar. També entenc que abans el bomber sortien amb aquells barreiros, que abans no els havien engegat i abans no arribaven a puesto, el pagès ja hi era. Sí. Ara ha canviat molt. I el bomber és la professionalitat que tenen. I que a part, ho has dit molt bé, no hi ha pagesos, o n'hi ha pocs, què ens trobem? Doncs que ara ja no som la primera acció. El que sí que som, bueno, som gent del territori que majoritàriament es nodreix de propietaris, sí. Es nodreix d'ajuntaments, perquè per ser ADF has de ser propietari, ajuntament, o que pertanyis a alguna associació que es dediqui o que tingui com a punt fort, doncs, el medi ambient, la natura. Què passa? Un propietari que coneix els camins, o un voluntari, un caçador, serà sempre més eficaç a l'hora d'anar a un lloc que a vegades molts de GPS que no et diran que allà en aquell moment hi ha hagut una esllavissada o hi ha un arbre caigut. O que no t'orienta prou bé. O que no t'orienta prou bé. Tots ens hem perdut amb un GPS als dits. I tant. Llavors, això es va crear, em sembla que tu ho deies, però per allà el 86, depenent d'aquell programa que es deia Foc Verd i tot plegat. Però... Sí. Sí. Que llavors era agricultura, el d'art, però ara ja també està medi ambient, m'has sí. dit, no? Sí, sí. Aleshores, com m'explicaves, és una agrupació de propietaris i voluntaris sí. que esteu sobre el terreny, que en principi éreu els que avisàveu, però que ara el que sou és els que doneu auxili als bombers quan resulta que ha passat alguna cosa. Exacte. De fet, també hem de diferenciar una cosa. No és el mateix l'ADF de l'Estany que l'ADF que pugui haver-hi en altres nuclis, municipis o comarques. Per què? Aquí, sortosament, tenim una comarca que no hem patit masses focs i llavors què passa? Estem com molt inactius. Hi ha altres llocs perquè tenen una massa forestal més de pi sí. o perquè bufa més vent o perquè a l'estiu tenen més turistes incontrolats, sí. o perquè se celebra el Sant Joan a la platja i allà tenim pins, ens troben que allà dia parat atrenen un foc. Quan diguem focs, nosaltres entenem que pot ser un foc de 200 metres quadrats. Sí. No és el de l'Empordà. Llavors, què passa? Ells, com que estan al terreno perquè fan vigilància, doncs sí que són ràpids i poden apagar un foc. Però això sí que hem de tenir en compte que la nostra feina no és apagar foc. L'ADF es va fer per la prevenció. Per dir una cosa, nosaltres fem 90% prevenció, que seria netejar els accessos, els boscos, tot i que algú deu estar pensant, hòstia, si no foten res. Bueno, la part de raó tenen. Nosaltres som voluntaris. No, és que som voluntaris, Jordi. I llavors què passa? Que els voluntaris sí que tenim aquest esperit de voluntat, però a vegades també ens falta el temps. La gent, doncs mira, tenen família que cuidar o tenen aficions i llavors dediquem el temps. Esclar, i llavors quan diuen, no, ostres, els ADF, no, els ADF som voluntaris. I quan se'ns veu a fer una cosa és perquè una persona que destina el seu temps que podria estar fent una altra cosa per la societat. Clar, llavors què passa? Nosaltres la prevenció, fem prevenció i extinció. Quan anem a apagar foc és que hem fracassat amb l'altre. El que passa és, clar, seria molt maco que la gent es dediqués a la prevenció
Però és impossible. És molt difícil convèncer-les. Tenim moltes traves entre propietaris que no et deixen passar, perquè a vegades ens hem trobat de dir, escolta'm, aquest camí l'hauríem de netejar perquè si mai hi ha alguna cosa puguem accedir a la carena. Salta el veí i diu, no, és que si m'arregles el camí, després aquí m'hi passaran motos, m'hi passaran volataires, m'hi passaran no sé què. Ostres, però com ho fem si hi ha foc? Clar, què preval? Ostres, que tinc que tallar aquest pi. No, aquest pi no el tallis perquè és meu. Has d'anar a demanar a l'altre veí a veure si vol deixar tallar el pi. L'altre tampoc. Al final dius, senyors, vale. Al final acabes... Interessos típics de pagès de tota la vida, que a més es compliquen amb la massificació de gent que va a pagès, perquè ara, si voltes pel voltant de Banyoles, està ple de gent buscant espàrrecs a casa teva. Sí. No se t'ocorreixi dir ni bon dia, perquè... No. Et diran que el bosc és de tots. Sobretot quan s'ha d'anar a collir bolets i espàrrecs, quan s'ha d'apagar el foc. A veure, jo penso que el bosc pot ser de tots, vull dir, a veure, esclar, ara que també deu maleir els ossos, però jo a mi no em fa per res, igual que si venen caçadors a casa. Jo el que m'empipa és que deixin un paper terra. Si venen, cullen espàrrec, no passa per res. Igual que el foc tampoc és tan dolent, Bueno, n'hi ha hagut tota la vida, focs, Focs han hagut tota la vida i és va bé. El problema és que hem construït allà on hi ha el bosc. Ho hem deixat embrutir. Hem fet massa cosa i quan hi ha un foc, corre tan ràpid que llavors fa mal. Però si el foc no fes mal, sempre es cremaven marges. Ara, esclar, resulta que siguem els marges, mates cargols, mates llimacs... Però no és tan dolent el foc si... Inclús bombers apaguen foc amb foc. Sí, és contra el foc. Sí. Inclús hi ha zones que diuen, ostres, aquesta zona l'hauríem de cremar perquè resulta que això té molta massa forestal i si fem un foc controlat, això ens ajuda a que no creixi el perill de foc per de cas l'any que ve. Has dit una frase abans de començar el programa. Ui, en dic moltes, El foc s'apaga a l'hivern. Sí, el foc s'apaga a l'hivern perquè, en el sentit de que si tu fas un bon manteniment i tens controlada la massa forestal i els camins, és molt difícil que es faci un foc. Un foc necessita diversos factors i moltes vegades és l'home. Però tot i això, a vegades hi ha l'home que intenta fer foc, si no el fa prou bé, tampoc se n'en surt. El que passa és que, esclar, quan tens el vent de cares, tens que falta de pluja i tens un beneit... Temperatures altes. I un beneit que hi fa foc... Que hi fot foc, sí. I aquí el perillós és quan hi ha simultaneïtat de focs. Vol dir que en tenim una a Bisbal, una a l'Empordà i una a no sé on, i llavors què passa? Els bombers tenen verdaderes dificultats per anar repartint tot el que hi ha. Llavors nosaltres intervenim sempre ajudant. No ens considerem bombers, ni és la nostra feina. Recordo't, nosaltres el que fem és ajudar, voluntàriament. Vull dir que si ens hi passem una o vuit hores o hi deixem la pell, que nosaltres hem tingut companys nostres que desgraciadament han mort anant amb un incendi, s'ha fet voluntàriament això. I llavors, les hores que hi dediquem, nosaltres anem a ajudar bombers. Si bombers ens diu que no es necessiten, nosaltres, a vegades, a reganyar dientes que en diuen, anem cap a casa. Perquè també hem de reconèixer que nosaltres estem per servir i si podem ajudar, ens agrada ajudar. Aquestes agrupacions es munten, això has dit, fa més de 30 anys, en una època que hi havia més focs que ara, no? Vull dir, ara estem bastant tranquils de focs, no? Inclús a Girona, després dels grans focs de l'Empordà, la cosa ha canviat o...? Bueno, perquè la massa forestal creix, a més. Sí, no, ja n'hi ha de focs, Jordi. Pensa que, esclar, només surten a la tele els que són espectaculars i els que realment afecten a veïns, a cases, però jo que hi estic una mica a sobre, cada dia hi ha un missatge d'os d'un foc, que si ve la Roja, que si allà el Pirulí, que si allà amb un no sé què, sempre n'hi ha. No sé per què és una cosa llaminera, espectacular, i sempre hi ha algú que, o per un descuit o per una gambarrada, doncs li agrada foc. El que passa és que, esclar, no surten a la tele. Estem ben preparats pel foc, perquè sents moltes queixes dels professionals, dels bombers, diguem que les dotacions estan infradotades. Tu parlaves del Barreiros, hem fet un salt endavant, però segons ells no n'hi ha prou.
A veure, clar, això també ara podem posar-ho en un jardí, eh? Segurament. Sí, segurament. Ets un especialista. Sí, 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 aquí avui faré amics. Bueno, clar, el problema és que l'ideal, què seria? Mantenir molta gent, perquè clar, abans els focs eren a l'estiu, però que ara també a l'hivern n'hi ha. Jo he anat apagant més focs a l'hivern que a l'estiu. És increïble, però clar, com que també hi ha aquesta sequetat, sí, també bufa vent, doncs clar, el foc no hi entén de dates, eh? El foc diu, escolta'm, hi ha sequetat, hi ha vent, i hi ha la mà de l'home, perquè amb una lupa i un mirall d'una ampolla no es fan. A vegades algun subministrament, alguna elèctrica també ha passat, però ho solen tenir bastant net. Solen tenir bastant net. Vull dir, que costa. Entens? Sí. La vostra feina és com... Tornem al que dèiem. Sí. És a dir, treballar a l'hivern per tenir un estiu tranquil, malgrat que ara m'expliques que hi ha més focs a l'hivern que a l'estiu. Llavors això vol dir camins que s'han anat abandonant perquè abans eren molt més transitats i cases de pagès, que abans hi havia moltes i avui no n'hi ha, no n'hi ha gaires. És a dir, el que heu de fer és recuperar aquesta presència que hi havia a pagès que avui no hi és amb la vostra vigilància i amb el vostre treball. Netegeu camins i feu coses d'aquest tipus, no? Bueno, jo al final pensar que ho aturarem tot, jo crec que no ho farem pas. Moltes vegades he sentit dir, escolta, hi ha un foc allà, hi ha perill? No, deixem-ho cremar. Va amb una urbanització, tothom allà, que és el que dèiem abans, tornant sí, una mica al fil, que no t'he contestat massa bé, de si hi havia prou personal o no hi havia prou personal. Esclar, no és el mateix apagar un foc amb una urbanització, que tindràs 50 cases, que sonaran 50 telèfons, amb 50 persones espantades, que volen tenir un camió de bombers allà perquè se'ls està cremant la cera, que no que cremi un lloc que diguis, escolta, hi ha cases? No. Es veu moviment? No. Doncs guaita, tinguem-ho controlat, deixem-ho cremar, perquè gastarem aigua, que és inútil, gastarem mitjans, que és inútil, i en canvi, si això ho deixem pagar controladament, en poques hores ho tindrem rematat. S'ha de tenir el cap fred i algú que ja entengui, no? Sí, sí, perquè és que a vegades, mira, jo ens passen vídeos, no? Tu veus foc i, ostres, tu, unes flamarades de 3 i 4 metres i la gent amb gallades d'aigua tirant gallades. És que no ni amb una manguera. Quan l'aigua arriba al foc ja s'ha evaporat. S'ha evaporat, clar. Llavors tu has de mirar i de dir, escolta'm, què farà això? Això arribarà fins aquí, que hi ha massa forestal, i aquí es morirà, perquè no té combustible per cremar. Uh-huh. Doncs, per tant, màxima seguretat i reposem. I que això no agafi qui ni agafa allí. Si tu tens controlat, allò acabarà matant. Què faràs? Venir helicòpters, bombers, no sé què? A vegades no cal. El teu avi vivia del bosc. Avui un propietari viu d'un bosc? O un bosc és una càrrega econòmica? El bosc suposo que és una càrrega. Sí, tenim hectàrees de bosc. Els grans propietaris, de quan jo era petit, tenien boscos, tallaven... La gent vivia. Clar. És que a vegades per llei, quan tu tens una casa, et diuen quantes hectàrees tens, o inclús moltes vegades és dir, et deixen fer una casa si tens tantes hectàrees de bosc i tantes hectàrees de camp. Sí. Per què? Perquè s'entén que tu fas una casa perquè podràs viure del bosc i del camp. Sí. Però potser una persona no voldrà. Voldrà el bosc que faci així i el camp per tenir-hi gespa, per tenir dos cavalls. Sí. Clar, és molt relatiu tot això. Però avui d'un bosc no és rendible tenir boscos. Igual que no és rendible fer d'escloper, ni és rendible fer... Home, però escloper, jo no veig ningú amb esclops. En canvi, gent que tingui llar de foc i que... Sí, però Jordi, al final, és més còmode tocar un botó i que arribi el gas o t'arribi el gasoll. La llenya t'escalfa dues vegades. Quan la vas a fer... Si la fas tu, sí. Sí, i si no l'has d'entrar. Vull dir que al final, qui és que té llar de foc? Els que tenen cases. I és ben bé per fer maco. És com un bidet. Ja serveix només per guardar les revistes. Té molt poc pràctic. Hòstia, quin raonament. Sí, no. No entrarem en detalls. No, exacte, no entrarem en detalls. Però no, home, vull dir, tu veus per tot arreu
gent que ven llenya, que fa llenya, que te la porten a casa. Sí, que home, no, evidentment, i que això no pari, perquè si no avui ens carregam un altre ofici, que és el de... Però, a veure, s'hauria de tenir més rendiment. Clar, què passa? Tu tens un bosc. Si tu fas llenya per tu, sí, tindràs el teu llar de foc i l'encendràs els dissabtes i els diumenges. Si tu marxes a les 8 del matí i tornes a les 8 del vespre, ja no fas pas foc. Ja, qui fa foc a casa seu? Ah. Els avis, que són allà, que l'engeguen al matí, però tu, a més, et farà fum i et farà pols. I tot darrere vindrà la dona dient, escolta'm, guaita quin merder que em fots. Per tant, ha passat a ser romàntic. Tens un sentit pràctic de la vida que em deixa esperar. Sí? Bueno, no, que em deixa impressionat, no? Aleshores, els boscos abans es tenien nets perquè hi havia gent fent carbó, hi havia gent que es guanyava la vida fent no sé què, no sé, tot això s'ha anat a l'aigua. I segons diuen els experts en agricultura, els boscos a Catalunya no van enrere, sinó que van endavant, sí, tot i els incendis, sí, cada any hi ha més massa. Sí, sí, per això que els incendis no són un problema. El que passa que, esclar, el pagès abans agafava i tenia, o sigui, retallava bosc per tenir més, sí, més camps, sí, i ara ha passat un segon terme. Ara la gent que hem comprat una masia, doncs al final acabes veient que bueno, aquest arbre el deixes perquè et faci sombra, l'altre no sé què, i al final dius, carai, és que si un dia hi ha foc, vas comptant i dius, bueno, d'aquest passarà aquest arbre, d'aquest passarà aquest, i no tindràs temps a diament que ja tindràs el foc a casa. Dels senglans no us n'ocupeu vosaltres, eh? Me faltava això ja. Però, a veure, nosaltres... Perquè cada vegada que he anat a Sant Miquel i m'he trobat algú de l'Ajuntament, m'ha parlat dels senglars. És un problema. Però és que, esclar, el senglar és un problema perquè... Però sempre és el mateix. Hem fet la vida pagès impossible, ha sigut molt més pràctic treballar a la fàbrica, això és anys 60, anys 50, 60, 70, i això per un costat. Però això ha fet créixer la massa forestal, ha desaparegut els conreus, els senglars s'han acostat a les cases i han arribat a... Clar, és que abans, jo entenc, quan un anava a caçar, és que jo he sentit gent que anava a caçar, anaven a peu, i veien el senglar i anaven a donar tota una volta i l'esperaven. Però és que el senglar el veies, és que era impossible. El senglar li han fet un hàbitat que ell passaràs per allà al costat de 5 metres i no el detectaràs. Però és que només el senglar. El cabirol. El cabirol també. El cabirol. Sant Miquel n'hi ha, no? Bo. I aquests, amb blat de moro i coses d'aquestes, amb conreus fan feina, no? Pensa que són animals que tot el dia tenen el cap a terra. Mengen, tenen poc cap més. I a més el problema del cabirol... Sí, sí, no. El teu sentit pràctic de la vida. Sí, sí, bueno. El cabirol, a més, trenca el fil. Sí? Sí, sí. Va tan esbarat que t'ho trenca tot. Llavors, un cop trencat el fil, ja no en rampa, ja tothom a dintre. Sí, sí. Bueno, és que ja et dic, tenim una fauna entre el cabirol i el senglar. El que sí que tenim és la vespa asiàtica, que això sí que encara hi remenem una mica. Sí, que d'aquesta se'n va trobar una per allà a Can Morgat, en un lloc d'aquests, no? Bueno, això de la vespa asiàtica és un altre dels animals que ens ha vingut de fora que donarà problemes. Perquè, a més, aquí s'ha adaptat molt bé, no té depredadors... I es menja la vespa d'aquí. Es menja l'abella... L'abella... És que s'ho menja tot. Les papallones, tot. Tot el que fa una mida, sí, raonable. Sí. El que passa és que, esclar, si es menja una papallona no hi donen massa sentit, si es menja una marieta tampoc, si es menja una vespa encara ens fa un favor, però si es menja una abella, doncs sí que és un bueno, ens preocupa perquè aquest animal no només fa mel, sinó que fa... Colonitza. I sense la seva funció no hi ha floracions, no hi ha produccions, no sé. Esclar, encara... I estan desapareixent, les abelles. Sí, també desapareixen perquè, bueno, elles també, quan hi ha els camps florits, com que s'ensofata bastant, sí, doncs també, ara també no voldria pas que algú pensés, vuit, aquests ja van contra els pagesos. No, no. Avui faràs amics. Sí, no, avui més. Ja porto tot el dematí fent, eh? Ara al vespre cada en farem més. Però vinc a referir que sí, que és un animal. I la vespa, a diferència del porc senglar, que encara hi ha gent que va a cacera, que encara és un esport, sí, la vespa no. A més, és un problema. Fan els nius molt alts, fan nius de 2.000 i pico individus i té una mala bava. Té molta mala bava. És un animal que si tu t'hi acostes... No hi ha ni... Els animals, a diferència de l'home, no ataquen per atacar, per gust d'atacar. Però si tu t'hi acostes massa, ell diu... Sí, són més civilitzats que l'home. Home, si tant, tenen més enteniment. Amb el cervell més petit tenen més enteniment que nosaltres. El que passa que, esclar, ells diuen... Ep, aquest senyor s'està costant massa. Senyora, eh? No la fotem avui, hem de fer tot.
si s'acosta algú, diuen, si està costant massa, vaig a pessigar-lo un parell o tres de vegades a veure si marxa. És clar, però és un problema. Però la vespa aquesta asiàtica és perillosa per l'home també, no? Clar, és un animal, imagina't una vespa. Fa 3 centímetres, sí, a més, no? Sí, llavors porta el triple de verí que un altre. I esclar, si tu ja ets al·lèrgic d'una normal, imagina't aquesta. I esclar, tu pots estar a la piscina i te persigui una. Però que si estàs allà prop d'un niu, no te'n persiguirà pas una. Home, ja han matat gent, eh? Sí, i tant. Han matat gent. Sí, és un problema. I no només al·lèrgics, eh? Sí, perquè a més elles s'han vist que ja no fan només el niu a 25 metres. Els fan sota terra, també. O en qualsevol forat. I esclar, què ha passat? Sobretot a Galícia ja en tenia més, com que n'hi ha tantes, anotant una per fer-la aquí, l'altra fer... Bueno, com ara, una a l'àtic, sí, l'altra amb un primer, l'altra amb un entresol. Gent passant la desbruixadora per allà, fas fresa, toques l'arbre, i quan te'n dones compte, ja estàs abrigat d'aquestes bèsties. I bueno, ja pots arrencar a córrer, que corren més que tu, eh? Escolta, això de les espècies invasores és una cosa, les tortugues de Florida, l'estany, el nostre, però és una constant, o algun tipus d'algues a la costa. Sí, sí. La globalització, això. Haurem d'anar-nos a invair a un altre lloc. Tu aviat em faràs parar, però... Anar-nos cap a la Lluna. Cap a la Lluna, sí. De moment, no sé què hi conreurem a la Lluna. Tu, quan tu veus aquests grans incendis que es produeixen a Austràlia o als Estats Units, a Califòrnia i tot plegat, que a més dura setmanes, sí, i setmanes, i cremen urbanitzacions i tot plegat, què passa? No ho sé, però a mi si em paguessin el bitllet hi anava. Ha de ser espectacular. A més, ells tenen un altre sistema de pagar foc. Ells també, sí, ho tenen bastant controlat. El que passa que allà hi ha una diferència. Allà, per exemple, a totes les cases d'aquí les fem de pedra. I el foc no es para, el foc corre. Sí. I si enganxa una casa d'aquí i està ben feta, et rostirà una mica d'això, però passarà de llarg. Com les alzines sobreres, no? Què passa allà, que fan molta cosa amb fusta? I això he vist fotos d'urbanitzacions i en diuen la Catalan House. Diuen Catalan House, doncs he vist una urbanització, tot de cases cremades i un bolet allò enmig, una casa de pedra, la Catalan House. Aquella ha sobreviscut. Per què? Perquè són cases... No sé què fem bé, però es veu que les cases sí. A un bomber una vegada em deia, als Estats Units el sistema d'apagar el foc és molt diferent. Si aquí no l'apaguem amb rapidesa ens crea un problema. En, sí, canvi ja els deixen, sí, i els van controlant i els apaguen quan els tenen encesos. Sí, sí. Clar, també canvia molt el tipus de vegetació, no? Aquí sí que poder val la pena córrer, perquè també pel combustible avança molt, en canvi allà, si el poden tenir més controlat, l'acaben deixant apagar. Vull dir, sí, és molt diferent, ells també treballen, també, nosaltres podem tenir uns avions que poden tirar 3.000 litres d'aigua i ells van amb avions que en poden tirar 20.000. Ja és tothom... Clar que també les distàncies també són molt diferents, el tipus de boscos, però bueno, és molt diferent. Acabo amb una pregunta que t'he fet i no sé si me l'has contestat. Estem preparats contra els incendis forestals aquí? Per qualsevol tipus d'incendi estem preparats? O hauríem de demanar més calés a qui inverteix? Jo crec que s'hauria... Preparats no hi estem. No hi estem prou. No hi estem. Això no vol dir que ens hagin d'espantar. Jo crec que tenim grans professionals. Quan dic grans professionals, parlo de bombers, eh? No ADF, que nosaltres fem el voluntariat. Hi ha els bombers i els agents rurals. Aquesta gent són grans professionals. I si ells tinguessin les eines suficients, segurament que aniríem més bé. Però pensar el risc zero no hi serà mai. No existeix. Ara, hi ha una cosa que fa 40 anys o 50 anys, la gent com tu d'aquella època deien els que entenem de foc i com s'apaga són els pagesos. Els bombers fan el que poden, però no tenen el coneixement que tenim nosaltres. Aquesta estructura ha canviat. Tu que m'expliques ara és que els que en saben són ells i vosaltres ajudeu. Sí, perquè clar, jo tampoc em considero pagès. Vull dir, a vegades, clar, bombers tenen una preparació, no? I aquesta preparació, doncs, s'ho han documentat molt, doncs, segurament que parlant amb propietaris,
parlant amb bombers d'altres països i entre tots aquí estem, penso que molt ben preparats, no? Hi ha una bona formació. Ara, què passa? El pagès... És que un pagès... Què li has d'anar a explicar a un pagès? Això seria un altre capítol, eh? Sí, però vindré un altre dia perquè avui ja... Sí, no, ja suposo que és la primera part, no? Quan siguis alcalde, vine i ho explicaràs. No em vulguis tant de mal, Jordi, no em vulguis tant de mal. No seràs alcalde? No. Però fa molt temps que estàs a l'Ajuntament de Sant Miguel. Sí. Bueno, ja en parlem un altre dia. Sí, el capítol 2. Ara pots acabar de fer amics. Sí, exacte. Molt bé, Jordi. Gràcies. Home, bona feina i està bé que us dediqueu a aquesta feina de voluntariat en lloc de quedar-se a casa a mirar la tele. I tant. Parem un moment i vindran la noia, la presidenta d'una associació de dones marroquines que es diu NUR, que ja han vingut diverses vegades aquí. Tornem de seguida.